Ràdio Sabadell. Detuvo en último extremo Tommy Encono ese cabezazo flojo y desviado de Stojadinovic, que no representó absolutamente ningún peligro para la portería, para el marco del centro de Sport Sabadell. Sigue jugando el Sabadell en ataque, balón para Raigón, va a tocar de cabeza para Barbará, Barbará empeñando para Roberto, que llega tarde, el salto de izquierdo, metió la pierna a García Jiménez. Vamos a ver que hay falta favorable al centro de Sport Sabadell, se enfada Raigón por la entrada. Usted da atención al contraataque del centro de Sport Sabadell, Priego, que intentaba jugar con Andreu Coromina, cortó. Jugada a la progresión de Joan Barbará a la derecha para José Alberto izquierdo, no pudo darle bien al balón, no centró bien, balón fuera de fondo. Manu Irureta, que intentaba colgar el balón al área arlequinada, y ahí estuvo quizá la oportunidad o el peligro más evidente para el centro de Sport Sabadell. A part d'aquesta exposició que recorda el 75 aniversari de la ràdio a Sabadell, hi ha un altre aniversari referit a l'entorn del centre d'esports, que és el de la seva pàgina web, que va ser, fins fa no gaire, l'única referida al Club Arlequinat. Per això ara, cesabadell.org, que compleix 10 anys a la xarxa, es defineix com la pàgina web no oficial del centre d'esports, després de la creació de la pàgina web oficial del club. Això sí, la web continua tan o més activa que abans. Hi podeu trobar, sobretot, la revista electrònica El Saballut, dedicada al club, però també pàgines històriques molt completes, farcides d'estadístiques, fotografies dels aficionats, entrevistes, un enllaç amb el canal del Sabadell a YouTube i un dels fòrums segurament més actius del futbol català.